L'alfabet català està format per 26 lletres. A, B o B alta, C, D, E, F, G, H, I o I llatina, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, B o B baixa, B doble, X, que es diu així quan sona com a taxi, o xeix quan sona com a xocolata, Y i Z. Tornem-hi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, B, W, X o xeix, Y i Z. Aquestes són les 26 lletres de l'alfabet. Adéu-siau!